Tres coses que m'han sorprès de la Xina. En primer lloc és que es protegeixen moltíssim del sol, i no perquè no es vulguin cremar, sinó perquè ells tenen la cultura de mantenir la pell molt blanca. Això ve de molt lluny de quan tenir la pell blanca es referia a tenir un estatus alt. Això volia dir que tu eres de classe adinerada, no treballaves al camp i per tant podies mantenir-te a casa i sense cremar-te per al sol. Tot i així, a l'actualitat, moltes marques de cosmètica potencien el fet de ser blanquet de pell com una cosa positiva, una cosa atractiva, i per això fins i tot intenten esquivar posar-se morenos. Una altra cosa que m'ha sorprès aquí és que els cotxes poden tenir els vidres tintats, i no només de les finestres de darrere, sinó també les de davant. Per què ho fan? Això, en teoria, a part de ser legal, ho fan també per això, per mantenir la pell de color blanc, per seguretat, i perquè els hi ve de gust. I en tercer lloc, el que m'ha sorprès és que hi ha càmeres de vigilància a tot arreu. I això no sé si és tant per la seguretat, que la veritat és que aquí és tot super segur, o si ho fan més per control de la població. Vosaltres què creieu que és? Per seguretat o per control? I aquest viatge l'estic fent assegurat amb Yeti Seguros, així que si teniu un viatge pendent i voleu anar ben assegurats, ja ho sabeu.